d'abril, el ple municipal va aprovar la moció presentada aleshores pels grups municipals d'Esquerra Unida i Alternativa, Iniciativa per Catalunya Verds i l'Entesa per Sabadell, referent al canvi de la denominació del carrer Alfons XIII per carrer de la República. En una reunió posterior de varis membres de la nostra associació amb l'exalcalde Joan Carles Sánchez, aquest ens va prometre que la moció aprovada tiraria cap endavant i que només faltaven els tràmits burocràtics pertinents perquè el canvi d'aquest carrer fos una realitat. Ara bé, els mesos han anat passant, hi ha hagut un canvi polític al nostre consistori i el nou govern municipal, format ara per forces de caràcter republicà i d'esquerra, ha donat prioritat a d'altres temes més urgents. Entenem que un canvi en el nomenclàtor de la ciutat no sigui una qüestió prioritària, però que el nou govern entengui que la nostra preocupació és notable quan veiem que una qüestió com aquesta, que ja s'hauria d'haver resolt perquè estava aprovada, encara continuï pendent. I ara amb l'afegit d'aquesta moció del grup municipal de Ciutadans, que considerem fora de lloc i d'un oportunisme polític prou evident. L'enèrgic rebuig dels veïns del carrer Alfons XIII a través d'aquesta agrupació de veïns, entre cometes, creiem que no és tal. No hi ha hagut gaires manifestacions de rebuig expressades públicament contra el canvi, excepte algunes excepcions al diari de Sabadell i poca cosa més, que no volen canviar el nom per simples motius ideològics. A més, el canvi d'un carrer no suposa cap prejudici ni molèstia, perquè el consistori posa tot tipus de facilitats perquè aquests es puguin resoldre. O què va passar quan va arribar el primer consistori democràtic a la ciutat amb Antoni Ferrés l'abril del 79 i es van canviar alguns dels principals carrers franquistes? Doncs res. Aquests canvis en el nomenclàtor es van portar a terme sense cap tipus de problema i com una necessitat democràtica en aquests moments. Malauradament, encara avui dia trobem carrers i places a la nostra ciutat dedicades a personalitats que van representar institucionalment un règim imposat per la força de les armes. La plaça de l'alcalde Marcet, el passeig d'Antoni Jonqui Gambús, el carrer d'Esteve Maria Regat o el carrer d'Alfons Sala, entre d'altres. Creiem que un ajuntament democràtic no pot encara mantenir carrers i places dedicats a aquestes personalitats mentre obvia de forma general a les que van lluitar per la democràcia i la legalitat republicana estroncada pel cop d'estat de juliol del 36. Creiem que hi ha, doncs, una falta de memòria republicana als nostres carrers, sent, a més, Sabadell una de les ciutats catalanes amb més tradició republicana i obrera des de mitjans del segle XIX. Malgrat la seva breu durada, les realitzacions de la República l'han feta mereixedora del record i de la gratitud dels ciutadans. Entre aquestes realitzacions hi podem comptar el vot femení, l'extensió i la reforma de l'escola, la recuperació de la llengua catalana i nombrosos avenços socials per treballadors i pagesos. Potser un dels motius més importants pels quals la nostra associació reivindica el carrer de la República, on ara es troba emplaçat l'actual carrer Alfons XIII i no un altre lloc, és la il·legalitat d'aquest últim. En contra del que algú pugui dir, aquest carrer no s'ha anomenat sempre així. De fet, aquest carrer va agafar el nom d'Alfons XIII mesos després de finalitzada la Guerra Civil. La substitució de l'antiga avinguda Francesc Layret, que era el nom d'aquest carrer, adoptat pel consistori municipal republicà el 24 d'abril de l'any 31, per la de carrer d'Alfons XIII, es va produir el 25 de maig de l'any 39, després de l'entrada a la ciutat de les tropes feixistes i un cop instaurat un ajuntament per la via de la violència militar. Creiem, a més, que la figura històrica del monarca Alfons XIII és poc digna d'homenatge. Durant el seu regnat es portaren a terme dues guerres colonials, a Cuba i al Marroc. En aquestes guerres, fetes en benefici de minories oligàrquiques, hi van haver de participar i de morir sabadellencs portats a la guerra sense ells voler-ho. D'altra banda, l'esmentat monarca nomenà governadors civils a Barcelona que reprimiren amb la presó, amb tortures i amb la llei de fugues els obrers sindicals de la CNT, entre ells nombrosos sabadellencs. En no poder acabar amb la rebel·lió obrera, Alfons XIII va ser còmplice del cop d'estat i de la instauració d'un règim dictatorial com el del general Primo de Rivera, que va durar entre els anys 1923 i 1930. Un cop es va proclamar democràticament la Segona República, Alfons XIII trobà refugi a la Itàlia feixista de Mussolini. No es coneix cap pronunciament d'aquest rei rebutjant els bombardejos a la Guerra Civil contra la població de ciutats com Guernica, Barcelona o Granollers, per part de l'aviació alemanya i italiana, aliades de les tropes franquistes. Però sí que es coneix el seu desig de que les tropes sullevades guanyessin la guerra a la República, amb l'objectiu de tornar a ser instaurat com a rei. Així doncs, des de l'Associació Sabadell per la República, no trobem cap motiu per a mantenir el nom d'aquest monarca en el nomenclàtor de la nostra ciutat, i molt menys al carrer on ara es troba emplaçat. Creiem que no hi ha millor homenatge a la democràcia que aquest, substituir el carrer Alfons XIII
el nombre del qual va ser conseqüència d'un acte de guerra per part d'un bàndol, el franquista, que va imposar al nostre país 40 anys de dictadura, per un carret i homenatge a un règim al republicà que va consolidar la democràcia i les llibertats, malauradament durant un breu període de temps tant a Catalunya com a Espanya. A aquest fet, cap persona que es consideri demòcrata pot oposar-se. Per tant, demanem, 1, que el ple municipal no aprovi la moció presentada pel grup municipal de Ciutadans i 2, que no es demorin més els tràmits burocràtics respecte a la moció ja aprovada pel ple el passat mes d'abril. Moltes gràcies. Bé, que a Sabadell hi hagi un carrer o una plaça que dugui el nom de la República és una antiga aspiració, anhel, reivindicació de molts sectors democràtics de la població sabadellenca des de fa moltíssims anys. Ja l'any 2005, fa 10 anys, la Junta de Portaveus va aprovar una moció de reconeixement a la Segona República i els i les seves protagonistes. Tot i així, l'equip de govern no va fer res per tirar endavant aquesta moció. L'Associació Sabadell per la República van reiterar la petició mitjançant una instància al març del 2007 i novament el 2009, peticions que no van ser contestades. Posteriorment, el juliol del 2014, va ser el grup municipal del PSC qui va proposar una moció que va ser aprovada en la que es proposava a la comissió nomenclàtor, com ja s'ha esmentat, l'estudi per designar algun carrer o plaça de la ciutat de la República com a reconeixement. Així també es demanava a la comissió que en el seu estudi tingués en compte la proposta realitzada per l'Associació Sabadell per la República per tal que sigués el carrer Alfons 13 el designat a l'efecte. Aquesta petició la feien diverses entitats ciutadanes, com Sabadell per la República, La Mirada, l'Aliança Francesa, Memòria pel Futur, Unió Excursionista de Sabadell i la Lliga dels Drets dels Pobles. És a dir, un gran teixit associatiu de la societat sabadellenca va fer aquesta petició. Sabadell té més de 200.000 habitants, no té 187. Finalment, el passat ple d'abril de 2015, el ple acorda canviar la denominació del carrer Alfons 13 per al carrer de la República. Així també que aquest acord sigui aplicat abans del mes de maig d'aquest mateix any. Senyors del grup municipal de Ciutadans, tal i com s'ha expressat diverses vegades en aquest ple i ho han expressat les entitats que han liderat aquesta petició, els motius que porten a demanar aquest canvi són varis. 1. Per una banda, per la dignitat democràtica, per la història de Catalunya i de l'estat espanyol. La falta de memòria republicana als nostres carrers. La il·legalitat del carrer Alfons 13, tal com ha anomenat el membre de l'associació Sabadell per la República. I per últim, la figura històrica que representa el monarca Alfons 13. No es tracta només de posar el nom de la República a un carrer, com vostès proposen, si els veïns i veïnes del carrer decidissin continuar amb el nom d'Alfons 13, sinó fer desaparèixer els símbols antidemocràtics i feixistes de la nostra ciutat. Ja s'han enumerat les diverses actuacions antidemocràtiques i feixistes que va dur a terme el monarca, per tant amb això no m'allargaré. El nomenclàtor dels carrers d'una ciutat expressa quins són els valors que formen part del patrimoni intel·lectual i moral dels seus habitants. A la vegada, el nomenclàtor ret homenatge a les persones, fets o institucions mereixedores del respecte i de l'admiració tant local com universal, per la seva aportació a la democràcia, la llibertat i els drets socials. El grup municipal de la Crida considera que un símbol antidemocràtic i feixista no mereix cap reconeixement ciutadà. Eliminar els símbols antidemocràtics i feixistes de Sabadell és un tema de ciutat, com ja s'ha anomenat. No creiem que volguéssim fer una consulta ciutadana si una agrupació de veïns proposés posar el nom de Francisco Franco o Santa Inquisició a algun carrer de la nostra ciutat, suposo. Aleshores, el que estem discutint aquí és el mateix. No es tracta d'un tema de participació ciutadana, donat que aquesta proposta es va impulsar per diverses entitats de Sabadell que representen un gran teixit associatiu de la ciutat. Per tant, aquesta participació entenem que queda totalment superada i més entenent que el ple sobirà va aprovar aquesta moció. Em sembla curiós que donin lliçons de participació ciutadana els mateixos partits que han vetat una consulta ciutadana per definir la sobirania nacional del nostre país. O bé que han vetat la consulta ciutadana en relació a l'acord transatlàntic pel comerç i la inversió, més conegut com el TTIP, acord que beneficiarà a les grans empreses multinacionals i corporacions, perjudicant els drets laborals i socials de la classe treballadora. Suposo que aquest aspecte no valora, el que s'hagués de consultar. Els convido a que deixin de donar voltes. Això és un pretext per no posicionar-se i es posicionin al respecte d'aquest tema. Vostès estan d'acord en que segueixin havent-hi simbologies feixistes i antidemocràtiques a la nostra ciutat? Convido a que responguin.